Em dic Albert Rumbo, sóc historiador i arxiver i treballo a la xarxa d'arxius municipals de la Diputació de Barcelona des de l'any 2004. Ser arxiver itinerant no deixa de ser arxiver, és a dir, el mateix que qualsevol arxiver, amb la diferència que cada dia treballes en un lloc diferent. En el meu cas, que treballo en 32 municipis, doncs 32 realitats diferents, 32 alcaldes i alcaldesses, secretaris, administratius, persones de suport. La feina és la mateixa, però les circumstàncies són tan diferents que cada dia estàs fent una cosa gairebé radicalment diferent a la del dia abans.